Bon dia, amigues i amics de Compromís Primavera Europea. De nou així a Brussel·les, en el Parlament Europeu, el vostre Parlament. La setmana passada, el cap de setmana passat, celebràvem a València el Consell General de Compromís, on prenguérem per fi aquella determinació d'entrar en el govern valencià i a més marcàrem les pautes de com fer-ho. I recordeu que feia una calor espantosa. Doncs bé, pareix que la calor m'ha acompanyat perquè així a Brussel·les estem patint d'unes temperatures que no es coneixien tan altes, que no es coneixien des de l'any 1901. Imagineu, en l'últim segle no havia fet tanta calor així en esta ciutat. Doncs bé, la calor climatològica també acompanya la calor política. La discussió política està sent candent, roent, al voltant de dos temes. El primer tema, el famós TTIP, el Tratat de Lliure Comerç entre la Unió Europea i els Estats Units. Sabeu que en l'última sessió plenària a Estrasburg finalment no hi hagué ni votació ni debat sobre aquest tractat perquè la gran coalició, socialistes, liberals i el Partit Popular Europeu no estaven d'acord. N'hi havia alguna tensió interna i el president del Parlament, Martin Schulz, amb una estratagema molt poc elegant, va evitar que n'hi haguera el debat i aquest punt de l'ordre del dia arribarà realment a la sessió. Doncs bé, sabem que finalment, notícia d'este matí, el dimarts que ve, en la sessió d'Estrasburg, hi haurà per fi debat i votació sobre el Tractat de Lliure Comerç entre Estats Units i la Unió Europea. Un debat que està, un acord que està molt criticat per molta gent, entre ells per nosaltres, per l'oscurantisme de les negociacions, per les repercussions socials, ambientals que pugui tindre i també perquè considerem que el creixement d'Europa, la eixida de la crisi, està així, a Europa, lluitant contra les polítiques d'austericidi i no anant més enllà com si fos una fugida endavant a fer un acord comercial amb una gran superpotència que imposa uns models de producció i de treball que no són els nostres. Ahir tinguérem un acte sobre el TTIP, així al Parlament Europeu, organitzat pels Verds ALE, en el qual vingueren experts també americans. No és una guerra entre americans i europeus, és una guerra entre la ciutadania americana i europea per un costat i les multinacionals per un altre. Tinguérem la sort de comptar amb activistes que venien de València, de Madrid, de Saragossa, de totes les organitzacions que composem Primavera Europea i la veritat és que va ser molt, molt interessant. I el segon punt que està calfant és també polític, ja vos el podeu imaginar, és la situació a Grècia. Em perdonareu que no puc donar-vos les últimes notícies perquè van canviant cada minut. Sabem que fins ara el referèndum del diumenge continua vigent. Nosaltres entenem que fer un referèndum és algo totalment legítim, és una qüestió de democràcia i consultar a la població és una cosa que s'hauria de fer més sovint. Per tant, entenem la postura del govern grec i esperem que el poble grec, si finalment se celebra, puga expressar-se de forma lliure i tranquil·la. Per altra banda, entenem que la postura de la troika i ese govern que ningú ha escollit amb Grècia ha sigut nefasta. No és realista demanar als grecs que solucionin el seu problema de deute pujant l'IVA i baixant les pensions. Això encara ofegaria més al poble grec que està passant una situació molt, però que molt delicada. Entenem que ha faltat voluntat de negociació, entenem que la línia d'eixida de la crisi és el refinançament del deute, la reestructuració, fins i tot la quita d'una part d'aquest deute. Recordem que això ja s'ha fet en altres ocasions, amb Alemanya després de la Segona Guerra Mundial es va fer, Alemanya va acabar de pagar el seu deute fa molt poquet, per tant, és possible, el que cal és voluntat política i naturalment el que cal és posar a disposició de Grècia diners per a les inversions, per a les reestructuracions que necessita el país per a continuar endavant. Una eixida de Grècia de la Unió Europea, el Grexit, que es diu, seria un fracàs d'aquest projecte que va resultar tan il·lusionant en el seu principi. Implicaria que el capitalisme liberal salvatge ha destruït la Unió Europea i això no és el que volem. El futur de Grècia és el futur d'Europa i per tant nosaltres estarem sempre al costat del poble grec i els tindrem com a socis, com a membres d'aquesta Europa. Hem de recordar que Europa i la democràcia comencen precisament a Grècia. No és sols el valor econòmic, és el valor simbòlic i és el valor democràtic que té la seva permanència en esta Unió Europea que volem, Unió Europea de la ciutadania i no dels oligopolis i del gran capital.